Clarament, la idea també era fer arribar a la gent que, que detrás de la manera en que consumeixes hi ha una idea i hi ha unes conseqüències. No deixar que el barri en el que tu vius se mimetitze en altres barris o en altres ciutats i que tot sigui el mateix. Nosaltres érem persones que feia molt temps que consumíem menjar ecològic i ens havia costat molt, era complicat trobar-lo. Aleshores, el que volíem era revertir això, que fos accessible, que la gent una mica amb el temps deixi de creure, de pensar que és elitista, que és molt car, que no s'arriba, no? El nostre interès és partir de que el bàsic amb alimentació, o sigui, els productes bàsics, siguin assequibles. Què fem nosaltres? Posem una mica menys de marge que el que posaria un comerç convencional amb un producte convencional. O poses un marge gran o ho poses petit. Nosaltres hem decidit que ho posem petit, perquè és la manera de que la gent compri més i pugui no només comprar pel nano que acaba de néixer, sinó per tota la família, no? Que a poc vagin donant aquest canvi, perquè a poc veuen que el preu pel tipus de producte, de la qualitat que és cada vegada més just. Moltes vegades aquests comerços, des de l'experiència personal abans de muntar el nostre, ens semblaven una mica limitats. Havies d'anar amb una a comprar una cosa, amb una altra a comprar-ne una altra, el tercer no tenien el que tu buscaves. I nosaltres el que volíem era una mica poder tenir-ho tot. Perquè la idea era que la gent entrés aquí com en un petit súper, no? Que pogués agafar, que pogués fer una compra sencera, de fet. Consumim constantment de tot sense saber molt bé què passa. No només amb el menjar, amb tot. I la nostra intenció al muntar aquest negoci era retrobar aquesta consciència, que la gent sàpiga d'on venen les coses, com es tracten, què en fas tu després amb elles. Per nosaltres això era molt important.